Benvinguts a la motxilla de llibres. Avui, a dins de la motxilla, us porto una novel·la que estic segura que tots aquells que la llegiu us sorprendrà moltíssim. I no només us sorprendrà, també us corprendrà. Es tracta de La cega, de l'escriptor valencià Martí Domínguez, editada per Proa. Així doncs, comencem. I diu així. El 5è dia de la cega. El capità Maximino Mata va aparèixer al mas, seguit pels seus homes. Al grup s'hi havia afegit un nou guàrdia civil, molt jovenet, de nom Julián Torregrossa. També anava amb ells, ferroviari, vestit com un mes, amb l'hule del tricorni molt brillant. S'entaularen de seguida i s'acabaren tot el perol i uns colomins farcits que ma mare havia preparat per a celebrar la collita del blat. Doncs bé, així és com sona el començament d'aquesta novel·la, La cega, que ja ho heu notat pel llenguatge, aquells que vingueu de València o que tingueu familiars valencians, com és el meu cas, s'us inflamarà el cor perquè està ple de referències dialectals, del xiquet, i queda molt bé, fa un aroma constant d'autenticitat i de terra. De què parla La cega? Quina és la història que ens narra? Tota l'acció té lloc en un mas que està ubicat a la serra de Penyagolosa. Això es troba al Maestrat. Ens situem als anys 40, en plena postguerra, cruenta postguerra, plena de repressió. Les muntanyes estan plenes de maquis i la Guàrdia Civil els persegueix, els encalça. Al mig s'hi troba una família que es veurà obligada, tant sí com no, vulgues o no vulgues, a implicar-se en aquesta història, perquè tant els maquis com els guàrdies civils entraran al mas i, com heu vist en aquest primer paràgraf, s'entaularan i els ho devoraran tot. Vaig poder assistir a la presentació aquí a Barcelona d'aquesta novel·la de La cega, que es va fer a la llibreria Laie, i el mateix Martí Domínguez va explicar a l'audiència que estàvem allà reunits quin va ser el punt de partida, quina va ser la idea d'on va sorgir fer La cega. Resulta que Martí Domínguez, a més de ser escriptor, és, abans de tot, doctor en biologia, és biòleg. I s'havia comprat un mas, precisament a Penyagolosa, al Maestrat, perquè volia fer de naturalista. Doncs bé, va comprar aquest mas i quan es van posar a netejar-lo van trobar un fusell, un Mauser de la Guerra Civil Espanyola. Sorprès, va posar-se a investigar i va anar a parlar amb els masovers que hi havia a la vora d'aquell mas, a preguntar què havia passat durant la guerra, què havia passat després de la guerra. I així és com va confegir aquesta història que està explicada, com veieu per la fotografia, per un nen que té uns 10 anys, així és com comença la història, i que anirà creixent. Ja us dic que és una novel·la molt ben escrita, amb un paisatge i unes descripcions fantàstiques, però que et deixa l'ai al cor perquè parla de la nostra història i de la part més cruenta, de la part més trista i de la part més cruel. Però tot això, ja us dic, en un ambient fabulós, fantàstic i des de la mirada de la innocència dels ulls d'un nen. Que tingueu una bona lectura.